S'imaginen arribar al bar i demanar el menjar amb el mòbil? Un grup de joves valencians ha creat una aplicació per a telèfons intel·ligents que promet convertir-se en un instrument clau d'interacció i comoditat per a tots. Camarero, ¿lo cuenta? Demanar a crits al cambrer el compte pot tindre els dies comptats i esta és la causa. ClickBar, una nova aplicació que ja trobem en una trentena de locals i que permet als clients veure directament la carta al mòbil. És molt senzill. Simplement ara, entrant en nostra web o leyendo un código QR que està en los bares, se descarguen l'aplicació al mòbil Android, rellenen el perfil i ja poden empezar a usar l'aplicació. És totalment gratis. Poden veure absolutament tot el menú del local. Amb la comanda feta a taula i amb només un clic, arriba directament a la cuina. Tres Heinekens, un pulpo y una mini. La veo bastante práctica. La rapidez y poder pedir sin presiones y sin agobio. A més, els comensals saben al moment per quant els hi serà la cita gastronòmica. Pueden ver el total, pueden dividirlo entre las personas que hay en la mesa, pueden saber cuánto llevan consumido antes de pedir la cuenta. Está molt bé pa... Així ja tu tens una referència dels preus. És divertit perquè interactua la gent entre les taules, se puixen els comentaris a un mur i la gent va... Això és el que va comentant cada un en cada taula. En només unes setmanes, aquesta aplicació té més de 500 usuaris i espera estar en breu en molts més bars de la comunitat.